començar... Perdonad que son... No, mira, hombre. Lo pongo en silencio. Sí. Lo tengo siempre en silencio, pasa que lo he puesto para que nos informen y la hemos liado. Ja. Era el tècnic de l'Europa i el segon del Sant Andreu, avui molt sol·licitats pel que es veu. El del Sant Andreu segurament perquè debutava a la banqueta per sanció de Nacho González. A Bernardo Tapia, així és com es diu, li ha anat bé. L'equip ha guanyat davant la Pobla de Mafumet per 3-1. Eloi avança l'equip quadribarrat al principi de partit i li ha fet un a les acaballes de la primera part. Just començar la segona, el mateix, el gol de Lanzarote i sentència. Raúl Bate ha marcat el gol de l'honor per la Pobla de Mafumet. Cuanto más distancia vayamos cogiendo, pues lógicamente el equipo sigue creciendo, ¿no? Pero al fin y al cabo nosotros, nuestra preocupación debe ser nosotros mismos.